Castellers ja és equip de primera catalana. Els del Segrià van perdre ahir per 3-2 al camp de l'Espluguenc, però el valor doble dels gols en camp contrari els va donar l'ascens de categoria. Va tocar, però, patir de valent en un partit amb emoció fins a l'últim minut i que va acabar amb la intervenció dels Mossos per evitar un conat de baralla entre les aficions. Aquest és el moment en què l'àrbitre xiula el final del partit. A partir d'aquest instant, l'EFA Calmaselles ja era de nou equip de primera catalana per mèrits esportius, després d'haver tombat en l'eliminatòria d'ascens a l'Espluguenc pel valor doble dels gols en camp contrari. I és que l'eliminatòria va acabar amb empat a 3, 1-0 a l'anada al Maselles i 3-2 ahir, en un partit d'infart. L'Espluguenc es va avançar molt de pressa. Minut 12 i Àlex Sánchez ja feia el primer. Eliminatòria igualada. I 4 minuts més tard, Matallín ficava els locals a primera. L'Almacelles no reaccionava a la sortida en tromba dels anfitrions i no va ser fins a la mitja hora que Héctor va recuperar la tranquil·litat i la plaça d'ascens amb el 2-1. Però el partit seguia boig. Abans del descans i a pilota aturada, altre cop, el 3-1. Això semblava posar la primera catalana molt lluny de l'EFAC. A la segona part, però, l'Almacelles va sortir amb una altra cara, sense oportunitats clares, però amb una mentalitat molt més sòlida. Els lleidatans van patir fins trobar el premi del 3-2, novament amb Héctor de protagonista. Injusto que suba uno, porque al final l'Espluguenc ha hecho una espectacular eliminatoria, superlimpia, jugando a fútbol, son chavales jóvenes como nosotros, y la verdad que nos merecíamos los dos, y es la parte fea del fútbol, que nosotros nos alegramos, pero bueno, la verdad que ojalá hubiéramos podido los dos y el año que viene nos mantengamos y suban y nos encontremos porque son un ejemplo, un campazo y bueno. Bueno, me quedo esto, ¿sabes? Que los dos hemos merecido el ascenso. Fins al xiulet final, patiment extrem, pica, baralles i fins i tot un gol anul·lat a l'Espluguenc amb una tensió que va arribar a la grada amb incidents entre les aficions que no van arribar a res gràcies a la intervenció dels Mossos. A la gespa, a la festa i a l'expedient de David Jiménez, el primer ascens en el seu primer any com a entrenador. Hoy es un día de celebración y a partir de mañana supongo que con la calma plantearemos, pero es un equipo que se le da mucha continuidad al bloque, que se lo ha ganado y que la mayoría, si quieren, seguirán. Y bueno, yo no he renovado, si quieren que siga también. O sea que, no sé, esperemos darle continuidad a este proyecto que he empezado hace un año, que es el primer año que entreno, y me dejen y sigamos, bueno, mostrando nuestro fútbol. Aviat tocarà començar a planificar la nova temporada i també els objectius d'un Almacelles que sempre ha estat ambiciós i que no renunciarà a res.